un el primer plat, macarrons, el segon, arròs i per postres, fruita. Per beure, una Coca-Cola. Posar-nos, no, ja ha sigut poquíssim. Els macarrons a la crema amb pernil cuit. I els segons plats? Hamburguesa de vida en la comida. I de postres? De postres, de pastís de tomate. ¿Y de Coca-Cola? ¿Algo más? No, gracias. Gracias. Sí. Paella. Voy a hacer al forn amb la meva. De postre? Fruita amb la meva. Per beure? Coca-Cola. Sí. Sopa de brou. El segon plat. Filet de luz a la humana amb armadilla. De postre? Iogurt de francesa. Per beure aigua. Aigua? No, gràcies. Bon profit. Em dic Artur, vaig néixer a Venezuela. Això és la de su cara. Tinc 9 mesos a col·le. Faig 5è. La meva professora es diu Teresa. Vinc unes hores a l'aula d'acollida amb la Nuri. Em dic Màrius, vaig néixer a Romania, vaig venir aquí 9 mesos. La meva... Faig 5è, la meva professora es diu Carme i faig unes quantes hores de gimnàsia també. Em dic César, soc de Perú y hace 2 meses que estoy acá en España y soy de CISE. Em dic Doreen, vaig néixer a Alemanya, fa 5 mesos que soc aquí, vaig 5è. La meva professora es diu Teresa. Ara. Ich heiße Doreen, ich bin von Deutschland, ich bin 5 Monate hier, von Spanien, von Katalonien. Ich bin in der 5. Klasse, meine Professorin heißt Teresa. Ja. Me llamo Artur, soy de Venezuela, tengo 11 años, tengo 9 meses que estoy aquí. La nueva profesora se llama Teresa y vengo
un par de horas con l'aula d'acollida. Ara. Meu nom és Màrius, em sortit de 9 l'un, professora mea es diu Carme, am venit fa 5 ani și vin câteva ore la aula de acolo. Hola, me llamo César y soy de Perú y llevo 2 meses acá aquí en España y soy del curso 6C, del sexto B y estoy con la profesora Montse.